Hola, buenas tardes a todas y todos. Nosotros somos los teloneros de nuestro compañero Nacho Gay de Amnistía Internacional. Vale, y el premio Meddocs al mejor documental es para Videografías. Bueno, un beset per estar. Enhorabuena. Enhorabuena. Gràcies. I pagueu una foto o preferiu parlar primer? Sí, bueno, parlem, tampoc. Anem a intentar ser curtetes. He escoltat abans que parlàvem de València són sus barrios i els barris són el veïnat. Sense les veïnes no tenim València. El nostre documental és un documental col·lectiu que hem fet amb la Sairia Comuna i moltes gràcies a tota la gent que ha participat i ens ha prestat el seu temps per a parlar-nos de... Estic molt nerviosa. Per a parlar-nos de la seva quotidianitat, de com s'habiten els barris de la Sairia, del districte de la Sairia i de les problemàtiques que se troben així, que ara mateix tenim un problema a València, que és que està desapareixent el veïnat, estem deixant el capitalisme entrar d'una manera que fa molta por i estic tremolant. I que només dir que els barris i les ciutats són per a qui les habita i no per a qui ve a visitar-les i que menys turisme i més veïnat. I gràcies al festival per el premi. Sí. Moltes gràcies. Casualment, a més, jo soc veí de la Sairia, d'un dels seus barris, perquè la Sairia és el districte, jo soc del barri de Morvedre, tota la vida aquests barris s'han dit el barri de Sagunt. Els meus iaios que són d'allí sempre s'ha referit a això com el barri de Sagunt, perquè és el carrer Sagunt qui articula tots aquests barris fins a l'Avinguda Constitució. Bueno, res, jo encantat de vindre així, donar suport, també especialment emotiu també haver coincidit amb Emiliano en el seu últim acte o esdeveniment públic com a regidor de l'Ajuntament de València. Ha estat un plaer enorme treballar al teu costat durant aquests 4 anys i ens trobarem segur per la ciutat, o sigui que perquè tu ja te conec i com eres una maquineta no pares. Qui és així pot estar dins de les institucions o fora, però sempre serà un activista per a millorar la vida de les persones. Per tant, segur que ens trobem. I res, donar-vos l'enhorabona al festival, Samuel, perquè hi ha tot l'equip que heu col·laborat, perquè aquests festivals són molt costosos i és molt de treball i jo ho intuïs que deu haver sigut un treballazo. Però per això és encara més important felicitar-vos i sobretot per posar els drets humans en el centre. Jo crec que la cultura és un vehicle que és fonamental per a donar a conèixer altres realitats i també és una manera magnífica de parlar i de fer política fora de les institucions. Jo crec que la política amb P mayúscula, la política de la bona, la que posa en el centre el que és important. I encara que així tenim molts problemes, i estic completament d'acord amb Paco, quan ha alertat sobre l'auge de l'extremisme i de l'odi en la nostra societat, en aquesta societat, no deixem d'evitar una part del món que és molt privilegiada comparada amb la immensitat del planeta. Per tant, conèixer aquestes realitats, que gent d'ací sàpiga el que està passant en altres zones del món a través de documentals o a través de pel·lícules o a través de reflexions, de tallers, etc., és importantíssim, sobretot per a continuar generant o fer més gran el concepte d'humanitat, de sentir-se part d'una comunitat que som tots, totes les persones que habitem en aquest planeta i que compartim aquesta espècie i que a més ens estem carregant al planeta. Però està molt bé per això aquest festival i enhorabona de veres i moltíssimes gràcies per convidar-me. Per a mi és un plaer estar així. Vinga, gràcies.